Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el Premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. La cursa urbana de la Galera, prova del circuit Running Series de les Terres de l'Ebre, ja té obertes les inscripcions. La cita se disputarà el proper 1 d'octubre. El preu de les inscripcions fins al dia 29 serà de 18 euros i si es formalitza el dia de la cursa de 23. La cita comptarà en tres modalitats. Llorenç Sales és un dels organitzadors de la prova que arribarà a la seva 14a edició. La cursa tindrà tres modalitats. La primera és la marxa, que tindrà lloc a les 6 de la tarda. Seguidament, a les 6 i mitja de la tarda es donarà la sortida a la cursa de 10 quilòmetres, que serà pels camins del poble de la Galera i també passarà per dins el nucli urbà. I en acabar la cursa urbana tindrem les curses infantils a partir de les 7 i mitja de la tarda, on els més menuts podran gaudir de curses des dels 3 fins als 14 anys. I en acabar la carrera donarem obsequis als tres primers classificats de cada categoria. Els obsequis seran una peça de ceràmica típica d'aquí de la Galera i també a l'acabar la cursa tindrem un refrigeri i un berenar per a tots els participants. Vos animo a participar. La sortida es realitzarà des del casal municipal i la prova està organitzada pel centre excursionista Roca Miloca.